El 30 de gener, Urà es posa directe al grau 23 de Taure. Des de l'1 de setembre de 2024 hem viscut una retrogradació que ens ha fet revisar com gestionem el canvi i l'estabilitat en les nostres vides. Aquesta retrogradació ha posat l'accent en 3 punts claus. 1. La relació amb els recursos i les finances. Estem massa aferrats a la seguretat material o podem obrir-nos a noves formes d'aconseguir abundància? 2. El valor del que posseïm. Què valorem realment? Estem construint des de l'autenticitat o estem atrapats en hàbits que ens mantenen estancats? I 3. La por al canvi. Taure valora la seguretat, però Urà ens recorda que el canvi és inevitable i necessari per créixer. Resistir-nos només ens fa més difícil avançar. Per tant, ara amb Urà directe és moment d'actuar. Recorda, l'estabilitat real no prové de mantenir-nos immòbils, sinó d'adaptar-nos amb creativitat i confiança. És una invitació per abraçar el canvi, allò imprevisible, però sense perdre el nostre centre.